Hola, bona tarda. Us donem la benvinguda a la segona edició dels Premis IOC d'Emprenedoria i Innovació. Ara passo la paraula a la Carolina Palomares, la directora de l'Institut Obert de Catalunya, que us dona la benvinguda. Moltes gràcies, David. Simplement és donar la benvinguda a l'acte, la segona edició dels Premis IOC d'Emprenedoria i Innovació. Creiem i apostem per la emprenedoria i la innovació i creiem en els nostres estudiants que formen part de la nostra comunitat educativa. Hem de potenciar les idees perquè finalment puguin arribar a executar-se i poder-se desenvolupar en un entorn de treball. I aquí donem tot el suport a tots els alumnes que han participat i que formen part de la nostra comunitat a seguir ideant aquestes idees i aquests projectes perquè surtin endavant. Moltes gràcies a tots i comencem. Sí, ara tenim prevista una conferència que farà en Dani Bernat, que és acceleració de projectes per arribar al mercat, amb la idea que ens donarà idees, estratègies i tècniques perquè puguem aplicar-les tant als alumnes com als professors, perquè tot això que treballem en els mòduls de síntesi i projecte puguin arribar el més ràpidament possible a materialitzar-se i fer realitat tot allò que hem estat projectant en els mòduls de síntesi i projecte. Per tant, donem la benvinguda a en Dani Bernat i comença aquesta conferència. Endavant. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies a tothom, especialment a l'equip de l'IOC, per confiar en mi per fer aquesta ponència en aquesta jornada. Us he d'avisar que he vist els 3 projectes que es presenten i hi ha coses que es poden, diguéssim, canviar. No sé si millorar, però canviar almenys. Però també he vist que, com a format, també pot haver-hi coses que siguin susceptibles de canvi. I per tant, com us deia en David, els avis són per a navegantes, tant per alumnes com per a profes. Coses que podem tenir en compte a l'hora de plantejar com abordem un projecte. Sobretot, si volem fomentar l'emprenedoria, com deia ara la directora, perquè si volem fomentar l'emprenedoria no n'hi ha prou en fer un bon projecte. El projecte s'ha de fer realitat. Si no es fa realitat no som emprenedors. Amb la qual cosa, si ens ho posem fàcil d'entrada, doncs molt millor. I és el que intentaré explicar-vos. Veureu que ara d'entrada us faré 3 o 4, ara no recordo, definicions, però no us preocupeu, són definicions curtes, fàcils i duraran molt poc. Després anirem ja a explicacions més, diguéssim, més amenes. Us volia compartir una definició de projecte. Quan tu mires bibliografia sobre projectes i gestió de projectes, tothom fa la seva definició. Busques autors i cadascú ho porta cap al seu terreny. Jo el que vaig fer en el seu dia, quan era professor a la Universitat de Gestió de Projectes, va ser agafar uns quants llibres dels més reputats i agafar les diferents definicions i intentar resumir-les en una que ho tingués en compte més o menys tot. I em va sortir una cosa com aquesta d'aquí. Un projecte és un conjunt de tasques planificades i executades, i aquí és on hi ha la primera història. El que heu presentat vosaltres no és un projecte, o el que fem en el centre, moltes vegades, no sempre, però moltes vegades, no és un projecte, és un document de projecte, que és la primera part per poder portar endavant un projecte, perquè si no hi ha execució, ja no és projecte, és una idea planificada, plasmada en un document i prou. Molt bé, doncs, aquestes tasques que s'han planificat i s'han executat s'han de supervisar, vol dir, hem de comparar el que jo he planificat és realment el que estic executant i quan hi ha diferències, per què es donen aquestes diferències i què he de fer ara? Ja m'està bé que sigui diferent o he de reaccionar perquè això no acabi pel camí que no tocava? Per tant, tot això és fer un projecte i s'ha de fer amb una quantitat finita de recursos. Vol dir que no tindrem tot el que vulguem a la nostra disposició, ens hem de limitar. Per tant, una de les coses que potser hauríem de dir-li a l'alumnat quan encara un projecte és dir-li fes un projecte però que el puguis fer amb aquests recursos, eines, materials, diners, el que sigui. Limitar-ho una mica, perquè si no se'ns en pot anar la pilota d'una manera bastant greu. Molt bé, doncs, quantitat finita de recursos
i tenim per objectiu crear un producte, un servei, un procés o un mètode únic, és a dir, definit per nosaltres, perquè si no, no faríem un projecte, estaríem copiant una altra cosa, en un temps limitat, i això també és important. Per tant, quan nosaltres fem un projecte, en el document hem de planificar, i quan durarà això? Perquè no podem deixar-ho per secula seculorum, hem de limitar-ho, i si quan ens acostem a aquella data veiem que no hi ha manera, hem de prendre decisions, perquè igual tenim una altra cosa que hem de fer en un altre moment, o perquè això se'ns encareix massa, etc. Per tant, el projecte és tot plegat. Per tant, quan nosaltres fem el projecte o el treball de síntesi, és un document que el que diu és com faré tot això. Molt bé. Ara anem a per l'emprenedoria. L'emprenedoria és una activitat que consisteix, definició de diccionari, diccionari del sector, consisteix en desenvolupar projectes empresarials que suposen un risc financer. Si no hi ha el risc financer, ja no és emprenedoria. Ara bé, podeu dir, no sempre és un projecte empresarial. És veritat. Jo puc ser un emprenedor en l'àmbit social, o puc ser un emprenedor en l'àmbit cultural, o puc ser un emprenedor o emprenedora en l'àmbit mediambiental, o en d'altres, fins i tot, cada dia en sorgeixen més. Vol dir, volem fer alguna cosa en un àmbit determinat, però el que no canvia és el que està en groc. Hi ha un risc financer, perquè això és molt important. Tot en aquesta vida té un cost. El canvi o la diferència és que no sempre som nosaltres els que paguem. De vegades tirem endavant una iniciativa gràcies a que l'administració pública paga i ens subvenciona perquè ho fem. D'altres vegades tenim una ONG on hi ha algú que va injectant diners perquè puguem fer les coses. I d'altres vegades som nosaltres que hem de vendre el nostre producte, el nostre servei al mercat per rebre els diners que ens permeten tirar-ho endavant. Però sempre, sempre, sempre hi ha algú que paga, perquè per tirar endavant un projecte, hem dit abans, necessitem recursos, i els recursos no són mai gratuïts, mai. És que he fet no sé què i ho he trobat pel carrer. Bueno, sí, però algú va pagar allò, ho has robat del carrer. És que, no era de ningú, d'acord, però bueno, i amb allò no en faràs prou, amb allò hauràs de fer alguna cosa, segur que hi hauràs de posar algun dineret més. Per tant, importantíssim això quan parlem d'emprenedoria. I insisteixo molt perquè després veureu que parlo de pressupostos. Però hi ha un altre concepte, que és l'entreprenedoria. Per mi, el concepte que hauríem de tenir en compte a l'FP, ho he dit N vegades a N llocs i els que m'heu sentit alguna altra vegada us sonarà. Jo no faig emprenedoria normalment quan surto d'un cicle formatiu, sobretot de grau mitjà. El primer que vull fer és anar a treballar a una empresa o una entitat que em pagui, i que em pagui bé cada mes. La majoria dels nostres alumnes no estan disposats a sortir i a emprendre una cosa que potser triguen 3 anys a tenir la primera nòmina. Per tant, com que els nostres alumnes de forma immediata no aniran a muntar una gran infraestructura per vendre un servei, un producte o el que sigui, potser val la pena que treballem amb el concepte d'entreprenedoria, que és un concepte que diu que és una activitat que consisteix en crear, desenvolupar, proposar noves maneres de fer o funcionar, és a dir, d'emprendre alguna cosa, és actitud emprenedora, vaig a muntar alguna cosa, noves línies d'actuació, o nous projectes, així com petites o grans innovacions que millorin l'organització en la qual estem treballant de forma assalariada. Per tant, jo me'n vaig a treballar a l'Hotel Barcelona i espero un sou, perquè he fet un cicle de turisme, i espero un sou. I em paguen aquest sou, però quan soc allà dintre dic, ostres, podríem muntar aquí un servei de no sé què, no sé quantos, que així la gent estaria més contenta i podríem cobrar més. I si després això que se m'ha ocorregut un dia li dic al director o directora i va, vinga, doncs endavant, tiro endavant. I tiro endavant això i ho monto i comencem a oferir-ho als clients i tal, he estat una persona amb actitud emprenedora, però dintre d'una empresa que m'està pagant el sou, no pel meu compte. Això és molt més similar al que pot fer un alumne quan surt d'un cicle formatiu. Per tant, per mi, el projecte hauria d'anar encarat a això. Què puc fer quan vaig a treballar en una institució per tal que allà
pugui fer coses interessants. I necessitaré les mateixes competències, exactament les mateixes. Hauré de gestionar un equip, hauré de gestionar un pressupost, hauré de gestionar uns recursos, hauré de planificar-ho, ho hauré de comunicar, hauré de fer exactament el mateix que faig quan ho faig pel meu compte, però amb la tranquil·litat que no m'hi jugo els meus calés. Per tant, com que avui anàvem amb el tema del projecte, torno a aquesta definició de projecte i a partir d'aquí tiro milles. Un projecte consisteix en una idea, per tant, se m'ha d'ocórrer alguna cosa, hem dit que era una cosa única, per tant, parteixo d'algú conegut i ho milloro una mica. Després, veig una mica què necessito per tirar això endavant, determino les necessitats per poder executar aquest projecte i planifico aquests recursos, vaig dir, doncs mira, primer faré això amb aquests diners i durant tant de temps, i després faré això amb aquells materials durant tant de temps, i això ho començaré en paral·lel, i vaig planificar una mica com ho faig, tot plegat. Però després executo, ja ho hem dit, executo, tiro endavant, ni que sigui a nivell de prova, alguna cosa faig. I finalment avaluo i dic, estic allà on volia o resulta que això no ha funcionat tan bé i per tant hem de canviar coses, o repensar-nos-ho. Molt bé. El que vosaltres heu fet estan aquí, d'aquí fins aquí. Jo m'he mirat els projectes i més o menys tots heu arribat fins aquí. El que falta és executar. N'hi ha algun que sí que ha executat ja una, no sé si és un mock-up o realment és una aplicació com, diguéssim, d'usuari, però això començaria a ser aquesta part d'aquí. Però això és el que heu fet la majoria de vosaltres. Quins són els factors clau que hem de tenir en compte si això pensem en llançar-ho al mercat? Primer, preguntem-nos, és interessant pel mercat? Faltaria veure si a la gent que ho ha de comprar, utilitzar, decidir si allò és la seva opció, realment els interessa això i si n'hi ha prous. I hem de veure si la competència està oferint alguna cosa similar, o si no hi ha competència, amb la qual cosa sé que un dia m'apareixerà la competència, perquè si ho faig i té èxit, de seguida sortiran els que em copiaran, i quants n'hi ha d'aquesta competència i com de bé ho fan, perquè després he de decidir si ho faig millor que aquest o simplement millor que aquest perquè amb una quota de mercat més petita em conformo. Per tant, és interessant pel mercat? Si hi ha competidors vol dir que és interessant. I el que hauré de fer és competir per un nombre apropiat d'aquests consumidors. Segon, compleix la normativa vigent? És a dir, necessito permisos? Algú m'ha d'autoritzar per poder tirar endavant això? Quin tipus de permisos i autoritzacions necessito en funció del projecte que faig? Hi ha un projecte que sí que fins i tot té una simulació de permisos demanats a l'Ajuntament o a la Generalitat. Això s'ha de fer, perquè molts projectes queden enganxats aquí. Projectes que han estat definits de tal manera que no compleixen amb el que demanen els requisits d'una autorització. I per tant el projecte cau. Res, el dia 2, cau. O pot ser que necessitis una homologació. Una homologació és, si jo vull vendre, per exemple, un martell ha de tenir el que es diu un marcatge CE. És a dir, ha de complir els requisits mínims que marca la Comunitat Europea per poder posar aquell martell en una botiga. Però si compro, o si faig, un servei d'assistència, segurament necessitaré autoritzacions, però depèn de quin servei d'assistència, potser també necessita l'homologació d'una entitat que diu tu pots oferir aquest servei d'aquesta manera o no el pots oferir perquè et falten recursos, un espai determinat o el que sigui. Per tant, les dues coses són importants tenir-les en compte. És escalable? Què vol dir ser escalable? Jo normalment començo amb petita cosa, però després la idea és que això vagi creixent, perquè si no, en petit no tindré prou generació de flux de diners com per sobreviure. Amb la qual cosa, el mercat és prou gran? Jo començo a la meva ciutat, podré després atacar la província i d'aquí podré anar a la comunitat autònoma i d'aquí puc anar al país i d'aquí me'n puc anar al món? Puc fer variants del meu producte o servei? Puc oferir el meu servei d'aquesta manera o potser el faig en unes sessions més curtes o més llargues o hi afegeixo natural honey o hi afegeixo no sé què, li pinto flors i li poso un marc, és a dir,
puc anar fent variants perquè diferents sectors del públic objectiu trobin el producte o el servei que més els hi convé? O fins i tot, puc oferir altres coses que s'assemblin però que siguin diferents? Fixeu-vos, jo puc comprar un cotxe en una empresa de cotxes i pot ser un microcotxe, o pot ser un monovolum, o un 4x4, o una berlina, o un compacte. Són molt diferents, cada públic triarà el seu, però tots són cotxes. Per tant, el que ha fet la fàbrica de cotxes ha estat un mostrari de cotxes perquè tothom tingui el que li convé. Però igual després aquesta empresa de cotxes diu, vale, i a més de cotxes faré bicicletes, i motos, i patinets elèctrics, i monopatins. Bueno, que els monopatins ara es diuen skate, no? El que sigui. Tots són vehicles i són molt diferents els uns dels altres i tenen requisits diferents, però estan dintre d'un mateix, diguéssim, embolcall que és el de la mobilitat. Una cosa és coses molt similars amb petites variacions, l'altra cosa és coses diferents però dintre d'un mateix marc. Tinc aquestes possibilitats amb el meu projecte? Podré fer tot això? Perquè si puc fer tot això, si no em funciona una, em funcionarà l'altra, i per tant tinc moltes més probabilitats que allò pugui sortir endavant. Està resolt el servei postvenda? La majoria, jo diria totes les iniciatives necessiten un servei postvenda. De vegades és tan tonto com quan compres un pot de colon i vas a casa i tens un telèfon al qual pots trucar, no? Allò és un servei que han hagut de muntar els senyors de Colón per atendre algú els 365 dies de l'any, les 24 hores del dia. Per tant, he de muntar alguna cosa similar a això per atendre a la meva clientela? O potser necessito un servei de reparacions per quan alguna cosa no funcioni? O potser el que necessito és un servei d'actualitzacions constants d'allò que jo estic venent per tal que no quedin enrederides respecte a la competència. Ho tinc controlat tot això? Perquè no n'hi ha prou amb llançar al mercat el meu producte o el meu servei. L'hauré d'anar mantinguent i per mantenir-lo segur que alguna d'aquestes coses hauré de gestionar. Això vol dir persones, vol dir infraestructures moltes vegades, vol dir diners, evidentment, vol dir organització, vol dir moltes coses. És rendible? I, sisplau, podeu repetir amb mi? Rendible. 1, 2, 3. Rendible. És a dir, té rendibilitat. Rentable és que es pot rentar. Per tant, tots els projectes han de ser rendibles, és a dir, no hi he de perdre diners. I alguns d'ells poden ser rentables, és a dir, els puc rentar de tant en tant. Per tant, oblidem d'una vegada el mot rentable quan parlem d'aquestes coses. Fa un mal d'orelles que espanta. Per tant, ens preguntem, és rendible? Suposo que això us sona i digueu, que bé, una altra vegada el que ens van ensenyar a EIE o a FOL, no? Punt mort, no? Jo començo, amb la gris, començo amb una sèrie de despeses per muntar la meva iniciativa, cada cop aquestes despeses són una mica més altes, però també és veritat que puc anar venent el meu servei, el meu producte, el que jo vengui, i per tant, si aquests ingressos són més alts que les despeses, tinc beneficis. Quan encara no són prou alts, tinc pèrdues. Del que es tracta aquí és que aquest punt on s'encreuen els beneficis amb les pèrdues estigui el més proper possible perquè aquest triangle sigui molt petit i aquest triangle sigui molt gros i per tant amb els beneficis pugui compensar les pèrdues. Fins aquí sí, no? Molt bé. Però és que hi ha projectes que no comencen aquí. Hi ha projectes que abans de poder vendre la primera unitat o donar el primer servei has d'haver preparat moltes coses. I per tant, tot aquest temps, qui el paga? Però és que n'hi ha que són pitjors. N'hi ha que d'entrada necessiten posar-se a to i després mantenir aquest to fins al dia que poden començar a vendre. I n'hi ha alguns que aquesta pujada d'aquí és molt heavy. Mireu aquest triangulet, com s'ha convertit en un triangle gros. Com compenso ara això? Ostres, o aquesta línia groga és molt vertical o aquí tinc molt de temps per compensar totes aquestes pèrdues. Si això no ho tinc controlat, em puc arruïnar a mi, als meus inversors i a tot Déu. Tinguent en compte que amb aquests projectes
diguéssim que comencem la majoria de nosaltres, els inversors solen ser els familiars, els amics i poca cosa més, no? Per tant, ens arruïnem nosaltres i la gent que estimem, en teoria. Per tant, tot això s'ha de tenir molt ben comptabilitzat. Per tant, el que us deia al principi, com que tots els projectes costen diners, això és una part del projecte que ha d'estar perfectament controlada. I això, els que ho heu fet ja, sabeu que no és un càlcul massa complicat al final. És una qüestió de sumes, restes, multiplicacions i divisions, res més que això. El que passa que he de ser diligent i fer-ho com toca. I finalment, cal protegir la propietat? És a dir, el que he fet és tan guai que potser que ho patenti? Si ho vull patentar, hi ha condicions per patentar. El que fem avui d'exposar públicament un projecte no es pot fer, perquè en el moment en què presentes públicament el projecte ja no tens dret a patent. Primer has de patentar i després el presentes públicament. També he de tenir en compte que quan jo registro la meva idea, tinc un any en el que estic protegit o protegida i he de decidir en aquest any si vull tirar endavant o no, perquè això em costarà 3.500, 4.000 euros. Però si de veritat vull protegir, i ho vull protegir per tot el món, em pot costar fins a 200.000 euros aquesta patent. Tindrem els diners per això? Hi ha gent que diu, durant el primer any estic protegit i he hagut de pagar relativament poc, com que la idea és molt bona, el que faré serà buscar algú per vendre-li la idea i que sigui aquella persona qui patenta, però jo em quedo els diners de la idea. Això ho hem de pensar. Per tant, patentarem o no patentarem? Quan és molt guai el que ens inventem, val la pena tenir-ho en compte. I si no, potser hem de registrar la marca, el nom, o el disseny, o el que vulgueu. Per tant, anem a veure si cal protegir o no cal protegir, perquè si cal protegir farem les coses d'una manera un pèl diferent. I no, me'n faltava una. Compteu amb un equip vital. Ningú, repeteixo, ningú, per si de cas, ningú pot tirar endavant un projecte sol o sola. Sempre necessitem algú al nostre costat. Pot ser algú que estigui al nostre costat durant tot el projecte, o pot ser algú que estigui al nostre costat puntualment per ajudar-nos a fer coses, o pot ser que l'integrem dintre de l'organització o que sigui una persona que col·labora des de l'exterior, de forma externa, però sempre necessitem gent que ens ajudi a fer aquell lloc que no controlem. Si jo em dedico a la consultoria, segurament no sóc un expert en fiscalitat. Per tant, tinc una empresa, una gestoria, amb qui jo treballo en equip per poder portar aquesta part sense que se'n descontroli. I per tant, és un col·laborador extern? Sí, però som un equip, estem en contacte, ens passem informació, decidim les coses, etc. Per tant, heu de comptar sempre amb un equip. La qüestió és, qui forma part d'aquest equip? Quanta gent necessito per tirar això endavant? I el que és més important, ja no et dic noms i cognoms, quin perfil professional ha de tenir aquesta gent? En quines condicions l'incorporaré en aquest projecte? Això és FOL a tope, FOL que a vegades diu, hòstia, FOL, quina mandra. No, la FOL és la base de qualsevol projecte. Per tant, incorporada en el mòdul de projectes, sí o sí, la FOL. I per tant, això ho he de definir, perquè si no, diguem, farem tal... ho farem, però tu no en saps, i tu tampoc, doncs com ho farem això? Ho hem de tenir molt clar. I potser, abans del llançament, tenim un equip que ens ajuda a muntar-ho tot, i aquest equip es dilueix i per l'explotació necessitem un altre equip, amb competències diferents. Pot ser perfectament, i no passa res. I potser algun d'aquí sí que passarà aquí, però un altre simplement desapareixerà i se n'anirà. Ho hem de tenir també en compte. Aquests qui seran? Una altra vegada, competències, fins i tot podem posar-hi nom i cognom, perquè serem algú que respon perfectament al perfil que estem buscant. Però ho hem de definir. Per tant, una fitxa de definició de llocs de treball o, diguéssim, tasques del projecte l'hem de fer. Molt bé, ja hem vist què hem de fer en aquesta part d'aquí perquè no se'ns escapi la posada en marxa del mercat. Anem a per la segona part, la d'execució, perquè seria superinteressant que incorporéssim una part d'execució a tots els projectes, ni que sigui una simulació. La podem fer gairebé sempre. Si estàs en el cicle formatiu d'obra civil, igual no pots construir un pont amb el que dura el mòdul de projecte. Però
una maqueta d'un pont, igual sí, no? O un càlcul infinitesimal amb un programa de càlcul, igual sí que ho podem fer, no? Doncs anem a plantejar-nos això. El prototip ha de complir unes condicions molt bàsiques. Ha de ser barat i ràpid. És a dir, no m'ha de saber greu llançar-lo un cop l'he fet, el prototip. Però n'ha de complir dues més. M'ha de permetre veure quin aspecte tindrà més o menys allò que jo vaig a fer i quina funcionalitat tindrà allò que jo vaig a fer. Per tant, jo he de poder interactuar amb aquest prototip. Si no, no és un prototip, és un element de decoració. Per tant, complint això jo puc tenir una maqueta, per exemple en arquitectura o obra civil, que sigui, no? O puc tenir una simulació informàtica que em diu les característiques, com es mourà, no sé què, no sé quantos, dibuixos, programes, mock-ups, el que sigui, no? O puc tenir una màquina 3D que em permeti fer una peça per poder-la marranejar, comprovar, etc. O potser puc fer servir la realitat virtual o la realitat augmentada per simular un servei, per exemple, no? Seria molt factible. Per tant, tot això ho he de tenir clar. I hauria d'incorporar com a últimes fases del meu mòdul de projecte que l'alumnat elabori un prototipillo, per veure si tot allò que diu el paper, que el paper ho aguanta tot, realment és factible o no. Perquè en aquest pas, a vegades, les coses cauen. El prototip, per tant, l'he de validar. Això vol dir que hauré de planificar quines marranades li faig en el prototip i veure amb què l'encerta i amb què falla el prototip. Un cop he vist els fallos, els soluciono d'alguna manera i torno a validar, i la segona vegada ja potser només hi ha una cosa que no xuta. Soluciono, faig les modificacions que calgui i torno a validar. I quan ja tot em funciona, a vegades és a la tercera, a vegades és a la 58a, no ho sé, quan ja tot lliga és quan me'n vaig al mercat. Perquè aquesta validació que fa el mercat no és una validació, és el teu prestigi. Si et poses al mercat i allò falla, estàs acabat. L'iPad, tenir un iPad o una tauleta digital, diguéssim, molta gent suposo que sí que per casa té una tauleta, no? La tauleta aquesta, que va néixer tal com la coneixem el 2010 de la mà d'Apple, el 2000 o 1999, és a dir, finals del segle XXI, principis del segle XX, la va treure una cosa molt similar, Samsung, i va tenir èxit zero. Per què? Perquè fallaven més que una escopeta de mistos. I per tant, quan ja hi ha 3 persones que se l'han comprat i han dit això no xuta, no seràs tan burro de comprar-te-la també, no? Per tant, el prestigi d'allò que estàs fent posat al mercat és el que determina si la teva iniciativa tindrà èxit o no tindrà èxit. Per tant, prototip i validació, tot això, ja us he dit, ha d'estar planificat. És a dir, jo he de saber quin tipus de prototip faré, com el faré, quan m'hi gastaré, i després he de saber quines marranades li faré per comprovar si realment allò fa el que jo vull que faci, el que després fabriqui de veritat, o construeixi, o el servei que doni de veritat. Un servei es pot prototipar de forma teatralitzada o fins i tot amb un vídeo, no? És a dir, hi ha maneres de prototipar-ho tot. Si voleu, un dia fem un curs de prototipatge. Per tant, prototipem tot això i planifiquem, i hem planificat ja abans les tasques i ho planifiquem tot. Hi ha una altra cosa que hem de planificar. També haurem de planificar, perquè us asseguro que us passarà, el fracàs. En un moment o altre, si em permeteu l'expressió, la cagareu. Hi haurà alguna cosa que no funcionarà. Però això no ens ha d'atabalar. Hi ha molta gent que quan la cosa no funciona diu, ja està, un 0. No, tranquil i tranquil·la. Aquest senyor el coneixeu? Walt Disney, exacte. En Walt Disney era un fracassat. Va estar treballant en 7 o 8 empreses i el fotien fora perquè deien que no servia per lo de l'animació i el dibuix. En un moment determinat se li va ocórrer una idea i com que no la va registrar, era l'Oswald de Lucky Rabbit, li van robar una altra empresa i aquest Oswald de Lucky Rabbit va estar, diguéssim, en el mercat durant molts anys, donant un piló de diners
a l'empresa que se li havia agradat la idea, perquè ell no ho va saber protegir. Fins que al final de tot, quan ja no li quedava res, va dir, va, doncs em jugo el poc que em queda i faig la primera pel·lícula d'animació, Blancaneus. I ho va petar. Ho va petar tant que ara Disney es queda altres empreses molt grosses, no? Perquè és una multinacional brutal. Aquest el coneixeu? Abraham Lincoln, molt bé. President americà, un fracassat. Fins que no va tenir no sé quants anys no va ser president. Als 35 anys es va declarar en bancarrota, perquè era advocat i la veritat és que semblava que no massa bé. Va començar amb els seus pinitos polítics, no convencia a ningú de la seva ideologia. Fins que insistint, i buscant, i variant, i dient, bueno, com ho faré perquè la gent m'accepti? Va, doncs si afegeixo això, i trec allò, canvio l'altre, ho dic d'aquella manera. Doncs al final, va aconseguir ser president dels Estats Units. Aquest d'aquí, Elon Musk, amb el seu SpaceX, que s'enlaira i torna a aterrar i totes aquestes històries, va fer explotar 3 coets com aquest. Sabeu què vol dir que exploti un coet com aquest? Sabeu la d'hores de feina, diners i pobra gent sense ganes de tornar-hi que deixes a darrere de cada explosió? 3 abans no funciona el 4 coet. Però som-hi. Tinc clar que això ha de funcionar, sé on he fallat, per tant això ho tinc controlat, faig el que calgui perquè no torni a passar. Potser després em passarà una altra cosa, però aquesta no. I d'aquesta manera vaig perfeccionant tot el meu projecte i d'aquesta manera arribo a l'èxit. The New Coke. Els que pentinem canes ens en recordem d'això. És de l'any 85. La Coca-Cola reformula la seva beguda perquè no era prou dolça. La gent preferia la dolçor de Pepsi-Cola quan feien un tast a cegues. I bueno, doncs, si a la gent li agrada més dolça i amb una mica menys de gas, vaig a fer el mateix. Reformulen, treuen The New Coke, li canvien fins i tot el nom i és un fracàs. 2.000 milions de dòlars perduts amb el desenvolupament i llançament d'aquest producte que van haver de tornar enrere i vendre la Coca-Cola original una altra vegada. Que Coca-Cola no s'ha enfonsat, encara es manté, perquè hem de saber fins on ens la juguem. De fet, el CEO de Coca-Cola, l'any 2017, diu si no cometem fiascos com els de Coke és que no ens estem esforçant prou. Alguna cosa hem de fer, iniciativa, provem coses, no cal que ens hi gastem 2.000 milions, però provem coses perquè és que si no la competència ens eliminarà. Consola, fracàs absolut, començant pel nom, es deia Pipin. Algú li sona la Pipin? De l'any 85 també. És la consola que va treure al mercat Apple. Van vendre 2, una a l'Steve Wozniak i l'altra a l'Steve Jobs. Suposo que alguna més no, però va ser un fracàs absolut. Apple es manté, és l'empresa amb més capitalització bursàtil del món, no? Per tant, una altra vegada, fallo controlat. Però hem de provar coses, si no, no ens en sortim. Windows Vista, de quin any? 2007. Ho deia perquè, com que he dit 85 dues vegades, a vegades hi ha gent que cau. Es va penjar el dia de la seva presentació. Era un software, un entorn que era fatídic. El van aguantar el just per poder desenvolupar un altre entorn. Microsoft, què? Doncs allà està. És que has de provar coses d'aquestes, si no, malament rai. El que no podeu fer són històries com això. Una botiga de vapejadors. Abans de la pandèmia, quantes n'hi havia? Va sortir el vapejador i tothom va obrir botigues de vapeig. És el que dèiem abans de la competència. Si n'hi ha tantes, no tindràs prou públic objectiu per compensar les despeses de muntar això. Per tant, 2 dits de front. El mateix amb les fleques. Va arribar un moment que cada 2 passos trobaves una fleca amb 38.000 tipus de pa. Ja es veia que no podia ser, no hi ha tanta gent que compri pa al dia com per donar a menjar a tota aquesta gent. Això són els fracassos. Coses que no pensen i que van arruïnant el seu dia a molta gent. Molta gent que havia capitalitzat l'atur per muntar un negoci es van tirar per un negoci que no el van estudiar bé. Per tant, el projecte serveix per això, serveix per estudiar aquestes coses. Quina és la clau? Conèixer el sector. Si jo he fet un cicle formatiu d'automoció, el que no puc fer és muntar una guarderia.
I si he fet un cicle formatiu de cures auxiliars d'infermeria, el que no puc fer és muntar un taller mecànic. Això ho veu tothom. Per tant, centrem-nos en la família professional en la que estem i fem projectes de la família professional. Tenim moltes més probabilitats d'èxit, perquè els errors els sabrem corregir, si no, no sabrem d'on baixa l'error. Molt bé, acabo. Missatges. Jo tot això que us acabo de dir, ho planifico, ho provo i tal, i ara ja vull sortir al mercat. He de convèncer la gent, no?, per això. Jo m'he de fer un bon missatge. No tots els missatges que he vist que havíeu elaborat passarien al tall, diguéssim. Cal que fem una millora en aquest sentit. Jo he de saber a qui em dirigeixo, quin és el meu públic objectiu. És la gent que em comprarà o els usuaris del producte o servei? Són els inversors a qui vull convèncer perquè hi posin diners? Són els meus proveïdors que han de confiar en mi per proveir-me i fins i tot a vegades per donar-me crèdit dels productes que em van servint? O la gent, perdó, aquest és l'equip de treball, la gent que treballa amb mi, o és la gent que comprarà el meu producte o servei? En funció de qui em dirigeixo, el missatge canvia. No li diré el mateix a l'equip de treball que el que li dic a la persona que em compra. I no li diré el mateix en el que ha de posar diners que no pas el que jo li he de pagar. Per tant, són missatges diferents. I per tant, jo he de planificar bé el missatge. En el meu missatge, pot ser que moltes vegades l'hagi de lliurar per escrit. I hagi de lliurar-li, per exemple, a una persona, a un inversor, o al meu equip, el projecte que he redactat, amb tot detallat, perquè vegin que es poden refiar, que ho tinc tot controlat, o de vegades he de fer un resum. Al meu proveïdor no li explicaré tot el meu negoci, i als clients tampoc, trio la part que els interessa a ells i la vesteixo prou bé i la presento prou bé com perquè sigui atractiva. O a vegades ho hauré de fer de forma oral, i de vegades hauré de fer-ho allò amb un elevator pitch, no perquè hagi d'anar a un ascensor. Un elevator pitch vol dir tindré el primer contacte i convenço aquesta persona de que tinc una cosa prou bona com perquè ens reunim un segon dia i allà ja t'ho explicaré amb atenció, però primer he de captar la teva atenció i te la capto en 30 segons. O pot ser que ho faci en una presentació davant de molta gent que jo vull convèncer d'una cosa determinada, o pot ser que ho faci en una reunió en petit comitè amb una altra persona, el meu proveïdor, o 3 o 4 inversors, no sé, entre 1 i 10 posem-hi, no? Però són maneres diferents d'organitzar el meu missatge. Tenir en compte el que necessita saber l'oient. Cadascú necessita saber una cosa diferent. I no l'explicaré tot l'altre perquè no cal. T'explico el que a tu t'interessa saber per tenir la teva confiança. També heu de saber què voleu destacar vosaltres. I de tot això, hi ha coses que les he de destacar, hi ha coses que, explicant-ho, he d'intentar que passin una mica desapercebudes perquè ja sé que no estan allò al tope de gamma, no? Doncs el meu missatge també l'estructuraré en funció d'això. Al tanto amb la gramàtica. Porque a mí me viene un tío en Guaya a explicarme un proyecto así y no hi poso ni un duro. Explica'm les coses de manera que projectis professionalitat. I la gramàtica és essencial per projectar professionalitat. I el tanto amb el lèxic, és a dir, les paraules que utilitzo. Anglicismes. Hi ha molta gent, depèn de quina edat, que o no els entén o no els agraden. L'outfit. Escolta'm, no hi ha una paraula per dir la manera com vesteixo i l'aspecte que tinc i tot plegat? Doncs digue'm això, perquè estem aquí i el dia que anem als Estats Units ja parlarem de l'outfit, no? O el daixònsens. El daixònsens no. És un cargol, és una femella o és una barra de pa? Digue'm el que és, no? Troba la paraula, mostra la teva professionalitat fent servir la paraula que toca, tant per escrit com oralment. Si ho faig per escrit, a més, què tindré en compte? L'ortografia, clar, un projecte amb faltes, ja em direu. Facilitat de lectura. Jo he d'estructurar el meu projecte perquè sigui fàcil de llegir, perquè m'entri bé. Si una imatge pot substituir un text, millor. Si una taula pot substituir un text, millor. Si un gràfic pot substituir un text, millor. I ordenat de tal manera que jo vagi entenent perfectament el que he fet i lligar un paràgraf amb els anteriors, etc. Això forma part de l'organització del document. Si ho faig de forma oral, ritme,
No, el meu ritme ha de ser un ritme adequat perquè tingui a la gent enganxada, que no se m'adormin, però que tampoc estigui tan espitós que sembli que vagi fins al capdamunt de substàncies estupefeïns. El to, jo podria fer tota la ponència així, diria exactament el mateix, però canvia. Si ho fes així, al principi m'escoltaríeu, després veuríeu algun ull que es tanca, algun cap que comença a penjar i acabaríeu tots en coma. Per tant, per evitar això, vaig fent variacions de to, de veu, etc. No? Llenguatge no verbal, com em moc, la cara que poso, com accentuo depèn de què, els tics mostren nerviosisme. Si jo estigués aquí i anava picant la cuixa, vol dir que no estic segur de res del que estic explicant i estic tan nerviós que em forado el fèmur, no? Bueno, doncs, perdó, ara potser amb el Sole... No? Vale. Presentació de suport. Si utilitzo una presentació de suport, és de suport. No cal que escrigui aquí el mateix que estic dient, perquè aleshores dona'm això i no cal que t'escolti. No? I ha de ser atractiva, i t'ha d'entrar pels ulls, t'ha d'ajudar a acabar de convèncer en el teu interlocutor. I sobretot, prepara-t'ho i assaja-ho. Què vull dir? En quin ordre ho diré? Com no sé què? Si som varis, qui intervindrà en cada moment, etc. I després assagem-ho fins que estiguem segurs de que funciona bé. Som 3, doncs ho fem, ostres, ha fallat aquesta, vale, doncs com ho farem perquè no falli? Això, canviem aquí, allà, no sé què, no sé quantos. Vale, tornem a repetir. Assagem, ara ha fallat no sé què. I així anem modificant, repetint, fins que ho fem 2 vegades seguides on tot va bé. Ara me'n vaig a fer la presentació. Sense llegir documents tot el rato, històries d'aquestes. Molt bé. Anem a la primera venda. Això s'acaba. A qui li faig la primera venda? Trieu a la persona o empresa a qui li feu la primera venda. No espereu que vingui algú. Veneu-li a algú de la vostra confiança que us pugui dir, sincerament, com va tot això d'aquesta venda. Si el contacte ha estat bo, si el producte funciona, si el servei postvenda és adequat, etc. Algú que us pugui donar informació interessant d'aquesta primera venda. Trieu com fareu la venda. Per les xarxes socials, per internet, amb correus electrònics, al boca-orella, muntareu una botiga física, un establiment físic i esperareu que la gent us trobi d'alguna manera determinada. Planifiqueu com us trobarà la gent i com arribareu a la gent i intenteu que aquesta primera venda sigui exitosa. Si aquesta persona té una bona experiència i ho pot explicar, és la vostra millor carta de presentació. És més, encara que no ho expliqui aquesta persona, si tu pots dir és que jo li vaig vendre a no sé qui i n'està molt content, truca'l si vols. Això és la teva millor carta de presentació. Per tant, resumint, factors clau del document que he de tenir en compte per després no fallar. Prototipar això que jo he descrit. Validar el meu prototip. Acceptar que hi haurà fracassos i estar preparats per actuar per corregir aquests fracassos i assumir-ne el cost. Comuniqueu a cadascú aquell missatge que pertoca i de la manera que pertoca. I intenteu fer una primera venda d'èxit perquè us serveixi com a bona carta de presentació. Moltes gràcies. Si hi ha preguntes, ara potser és el moment. Sí, si algú vol fer alguna pregunta dels que tenim aquí assistents. No? Està molt clar. O gens. A mi sí que m'agradaria... Hi ha una qüestió que explicaves que és molt important, totes les etapes, i clar, moltes vegades ens trobem que depèn de l'especificitat de cada cicle formatiu, acabes fent més èmfasi, per exemple, en la part de comunicació. Com que aquesta no és específica de ningú, doncs sembla que l'oblidem una mica, no? I en canvi potser en cicles com màrqueting i publicitat, on la comunicació sí que és molt important, aquesta justament té molt pes, no? Perquè és ben bé el teu projecte perquè algú te'l compri, no?
Llavors, com podríem treballar en els cicles formatius que no són específics d'una de les parts del projecte, aquestes parts? Perquè a vegades l'error que cometem penso que és no dedicar-hi o no donar-li prou importància a aquesta part del projecte. Correcte. Hem de pensar en dues coses. Primera, en si el nostre cicle formatiu recull com un dels resultats d'aprenentatge o com a mínim un criteri d'avaluació dintre d'algun dels resultats d'aprenentatge la competència comunicativa. N'hi ha molts d'ells que, sense ser un cicle d'aquests comerç o alguna cosa així, tenen en els seus RAs i criteris d'avaluació aquesta exigència en el mòdul de projecte o el de síntesi, i per tant vol dir que l'equip de professors, ja sabeu, en el mòdul de projecte 3 com a mínim, hauria de fer-se càrrec de treballar aquesta competència. Ara vaig a la següent part. Si no, potser ens hem de plantejar, és que igual no cal comunicar-ho. Si jo estic fent un curs de fabricació mecànica, el típic torner, fresador, soldador, etc., aquest personatge poques vegades es dirigirà directament a un gran públic o a un... Aquesta persona normalment es dirigeix a un equip de treball, com a molt, i si vol muntar el seu talleret, doncs un taller d'aquests tampoc no necessita d'una presentació espectacular. Per tant, fem la presentació, però limitem-la a l'exigència del sector. En canvi, si faig un comerç, igual sí cal treballar molt aquestes competències. Per tant, treballem-ho molt o treballem-ho poc en funció de la família professional, és a dir, de què necessitarà aquest alumne quan s'incorpori al món laboral, o els primers 5 anys en què pugui necessitar. I després hi ha l'altra part. Aquí se'n fa càrrec, tu us dius, no? No toca a ningú això. Com que hi ha un RA o un criteri d'avaluació que demana, sí que li toca a algú, que passa que tots fugim d'estudi, perquè no és la nostra formació. No hi ha altra. És a dir, aquí no. Faig cursos de formació, a vegades són per alumnes, a vegades són per profes. I just una persona que porta 15 anys treballant de professor o professora i no se sent segur o segura fent comunicació. Clar, és que una cosa és estar a l'aula amb 20 alumnes coneguts i conegudes i l'altra cosa és fer una presentació d'un projecte. Canvia molt el context. I per tant, com que el context canvia, les competències i les habilitats que s'han de treballar canvien. I o ho treballes o és molt difícil. Hi ha gent que de forma natural li surt, però això s'ha de treballar moltíssim. No, és que una mica en aquesta línia de que d'alguna manera el professorat hauria de poder modular quines són les fases en les que hi posem una mica més de dedicació, de temps. Clar, se m'ocorre, que segurament no és res novedós, però que seria molt interessant poder fer projectes intercicles, és a dir, que sortís una idea d'un informàtic però que la vengués un que està fent comerç i màrqueting o màrqueting i publicitat, és a dir, formar equips interdisciplinars que cadascú treballés al seu àmbit i això encara serviria per potenciar més aquelles competències que són específiques d'aquell cicle formatiu. Totalment. De fet, jo quan era profe, en el centre on estava, una vegada vam fer un projecte fabricació mecànica en patronatge. Ambient fantàstic, imagina't. Tota una classe de nois amb tota una classe de noies. Ja només això es va posar a to. Però després és que has de compartir coneixements, has de compartir idees, t'has de posar d'acord i al final has d'explicar una cosa que entenguin aquests i que entenguin aquells, o aquestes i aquelles. I per tant això dona una potència, diguéssim, metodològica a l'hora de treballar les competències brutal i un interès dels alumnes molt diferent. És diferent dir, escolta'm el que et digui, a que et digui, hòstia, és que no vull quedar en ridícul, explica'm. L'escolta és activa, canvia molt, per tant, totalment d'acord, hem d'anar cap a metodologies que facin que l'alumne tingui ganes de... Però clar, si després no ens en sortim, malament rai. Doncs no sé, se us ocorre alguna altra pregunta, algun dubte que hagi quedat? O aquí. Bueno, primer que res, agrair al Dani Bernat aquesta... Bueno, primer que res, agrair al Dani Bernat aquesta gran intervenció en explicar-nos tot aquest procés. I a mi és una cosa que em preocupa i sempre m'ha preocupat de què diries als professors per poder preparar per al fracàs. Sí.
El fracàs no estem acostumats a explicar-lo, a que l'assumeixin, a que els nostres alumnes entenguin que per arribar a un èxit has de fracassar, perquè si no, no hi ha èxit. Aleshores, com intentaríem treballar-ho això a les aules? Sí, de dues maneres, planificant i sent coherent. Planificant per què? Perquè jo he de planificar activitats dirigides al fracàs. He de planificar algunes activitats que sé que seran factibles i assumibles per la majoria dels alumnes, i he de planificar alguna per aquí al mig que té un truquillo, una petita trampeta, que saps que tothom hi caurà i que la basaran i tothom fracassarà. I després has de ser coherent. No pot ser que quan fracasses i jo et dic, no passa res per fracassar, no sé què, tothom diu, als Estats Units la gent que fracassa... Està molt bé, però si després el primer cop que fracasses et poso un 0, sóc incoherent totalment. Per tant, com que jo ho tinc planificat, aquesta tasca és avaluable però no és qualificable. I per tant, avaluem això i ara, entre tots, què ha fallat? On la cosa l'hem començat a perdre? Què haurien de fer per no perdre-ho? I he de planificar que després torno a fer l'activitat. No n'hi ha prou amb analitzar-ho i dir, vale, un dia quan m'hi trobi... No, tornem-ho a fer. El que us he dit de validar, no? Quan valides el prototip, jo trobo l'error, el corregeixo i torno a fer-ho per veure si la cosa funciona. Perquè potser el que he planificat com a solució no soluciona res. Per tant, això, i he de tenir contemplat en el meu calendari, diguéssim, del mòdul professional, un temps per una activitat trampa que fracassa i que els ensenyo als meus alumnes a gestionar aquest fracàs fins que aconsegueixo sortir-me'n. Aquest temps i l'avaluació la faig al final. Segurament aquí estic avaluant no només les competències que toquen pel cicle formatiu, sinó també he pogut introduir un criteri d'avaluació que és l'alumne gestiona el fracàs quan es dona, i avaluo també aquest criteri d'avaluació. Això és el que crec que hauríem de fer. De fet, hi ha una metodologia que es diu aprenentatge basat en el fracàs, que parla una mica d'això. Potser no cal ser tan fonamentalista, però sí que podem fer coses que s'hi assemblin. A vosaltres. Doncs, si no hi ha cap més consulta, el que farem ara és fer l'acte de lliurament de premis a les persones guardonades. Surt un moment de plànol. Quan al final? Bé, hem tingut aquesta vegada, en la segona edició, hem tingut més participants que la primera edició i hem premiat 3 dels projectes que es varen presentar. Un d'ells és del cicle formatiu de grau mitjà d'atenció a les persones en situació de dependència, que és el projecte WIN-UP, que va tutoritzar la Rosa Maria Boada. Per tant, també li reconeixem el mèrit que té com a professora que ha tutoritzat el grup d'alumnes que ara indicarem, perquè pensem que també aquests premis són un reconeixement al professorat i a la tasca que fan en els projectes i en aquest cas mòdul de síntesi perquè és el grau mitjà. Com us deia, és del cicle de grau mitjà d'atenció a les persones en situació de dependència. El projecte és WIN-UP, que és una anàlisi de necessitats en una entitat de familiars de persones amb diversitat funcional, intel·lectual, i a un grup de persones usuàries i el desenvolupament d'un pla d'intervenció social. Les autores són Encarna Marmaneu Jimeno, Mercedes Menéndez Noel, Carla Moreno Bataller, Helena Román Parejo i Marci Valle Villagómez. De fet, només tenim una representant, no? Que ets? Mercedes Menéndez. La Mercedes Menéndez Noel, que és la que recull el premi. Els hi fem entrega d'un diploma i una quantitat econòmica que es repartiran entre els membres de l'equip. Llavors, estem molt agraïts que hagin participat. Pensem que és molt important el reconeixement d'aquest projecte en un cicle de grau mitjà, perquè sembla que moltes vegades ens plantegem les coses a nivells molt superiors, però els tècnics de grau mitjà també són un nivell molt important a la societat i, per tant,
una de les coses que ens ha fet més il·lusió en aquesta segona edició dels premis és poder premiar un treball elaborat per alumnat del cicle formatiu de grau mitjà, i en aquest cas, que té aquest component d'economia social, també pensem que està molt ben plantejat i és un plaer per nosaltres, per tant estem molt agraïts. I ens agradaria que ens diguessis una miqueta quines són les dificultats que vau tenir o com heu viscut això. Res, que ens diguis una mica... Millor la professora. La professora. Jo també l'agradaria. Quatre paraules una mica per què, com heu viscut l'elaboració d'aquest projecte. Tot l'alumnat, incloent el seu grup, treballen molt dur, treballen molt constant, perquè si no el resultat final no seria l'esperat ni molt menys un guanyador dels Premis IOC. Moltes felicitats, vau fer molt bona feina i gaudir del premi. Moltes gràcies. Un aplaudiment per a aquest equip. Moltes gràcies, Mercedes. Moltes gràcies i enhorabona. Bé, seguim. Un altre dels projectes premiats és del cicle formatiu de grau superior d'animacions 3D, jocs i entorns interactius. En aquest cas, el projecte el va tutoritzar en Xevi de Sardi, que ara mateix el tenim de tècnic fent la retransmissió de tot això, però deixarem un moment a la Conxi comandant tot això. El Xevi, per això que dèiem, per reconèixer també la feina del professorat que tutoritza aquests projectes, en Xevi de Sardi, i el projecte és Heis, em sembla que ho dic bé, no? Heis? Que aquest projecte és un videojoc, no sé si hauria de dir videojoc, aquestes coses, sí? Val. És que a vegades a nivell de terminologia específica dius vídeo, no queda ja antic això, però no. Que aquest videojoc el que pretén és aconseguir transmetre visualment i en forma de joc la sensació que pot tenir una persona amb Alzheimer que va perdent tots els seus acords i com tracta de lluitar contra aquesta malaltia. Pensem que aquesta component de relacionar la tecnologia amb una malaltia neurodegenerativa, que cada vegada malauradament és més habitual perquè cada vegada vivim més i per tant hi ha més probabilitat de que ens falli la màquina, el nostre cos, doncs pensem que està molt ben trobada. Els autors i autores d'aquest projecte, els vaig citant, no han pogut venir tots, també hi ha un representant en nom d'ells que recollirà el premi, que és en Xavi Sánchez Jurado, i vaig citant els altres participants, que són Lara Alejandre Prada, Paula Arenas Correa, Raúl Oliveras Guirado i Toni García García. El que tenim aquí per recollir el guardó és en Xavi Sánchez Jurado i també agrair que hagis vingut en representació de tots i si ens vols dir alguna cosa de com heu viscut l'elaboració del projecte, doncs endavant. La veritat és que força bé, ja tenia ganes de fer aquest projecte, un videojoc ja més ampli, no el típic que fas en 2 setmanes, sinó un ja més elaborat. I bé, sempre hem tingut bona comunicació al principi i hem declarat qui havia de fer cada feina, tot això. I mica en mica també teníem una miqueta entre, per sort i per desgràcia, unes regles que havíem de seguir, per sort perquè així ens podíem tancar, perquè si no amb alguns se'ns anava amb l'emoció i volíem fer alguna cosa que no podíem. I per altra banda també algunes coses se'ns ha quedat com més, hem fet un joc com més tirant a simple per la complexitat de les mecàniques, però que ho dit, que si no ens aniríem per les branques i al final trobo que ens ha quedat bastant bé. I una miqueta això, explicar aquesta malaltia i poqueta cosa més, i expressar-ho també en un format que ens agrada molt, que és el dels videojocs. Ja està. Només dir, posar en valor com de complicat és realitzar un videojoc en només 3 mesos, 3 mesos i mig. Vull dir, la feinada que això suposa, perquè és des de zero, vull dir, des de la concepció de la idea, la formació del grup, penseu que, penseu no, ja ho sabeu tots perquè esteu aquí a l'institut, però el fer un treball en equip quan no es coneixen els companys
molts cops és tirar un duro a l'aire, vull dir que pot sortir cara o pot sortir creu. Per tant, primer, l'esforç que és fer un treball en equip amb persones que no coneixes de res, potser, o potser que t'has creuat en algun fòrum, i després tota la feinada que heu fet, que és molta i molt bona. Per tant, enhorabona. Molt bé. Doncs moltes gràcies. I ara ja fem entrega del tercer premi, que és del cicle formatiu de grau superior de desenvolupament d'aplicacions multiplataforma. És el projecte Comunicat. En aquest cas, només podrà sortir el professor, no directament el que l'ha tutoritzat, però sí un representant del Departament d'Informàtica, que és el cap de departament, perquè les persones que han rebut aquest premi no han pogut venir, les citarem ara, i en tot cas en Joan Ramon Serret, que és el cap de Departament d'Informàtica i que recollirà aquest premi, diem, en representació dels alumnes que no han pogut venir. Aquest projecte, que es diu Comunicat, és una aplicació informàtica per fer efectiva la comunicació entre els ciutadans i l'administració local per recollir demandes, queixes, suggeriments, consultes dels ciutadans cap a l'administració local. És a dir, segurament que heu vist sistemes per comunicar aquest tipus d'incidències, queixes i tal, però aquesta, la gràcia que tenia és que era una aplicació més o menys senzilla, ràpida, accessible i hem pensat que valia la pena donar aquest reconeixement. Els autors i autores d'aquest projecte són Mónica Luque Ocaña, Daniel Moya Muñoz, Jairo Valentín Ruiz, i com que no ha pogut venir ningú dels tres, els farem arribar els diplomes, però ara, diem, simbòlicament la directora farà l'entrega en el Joan Ramon Serret, que ja, diem, els hi farà arribar a ells. I no sé, Joan Ramon, si vols dir algunes paraules, penso que val la pena. Bé, volia comentar, vull dir que jo també porto el mòdul de projecte, el que passa és que com que hi ha molts alumnes, són dues aules, i llavors, vull dir, he estat en contacte amb la professora que el porta i m'ha dit això que no podia venir. Jo crec que està seguint aquesta cerimònia per streaming. Jo crec que sí, m'ha dit que sí, m'ha demanat l'enllaç, estic quasi segur que sí. Com els alumnes premiats, segurament com a mínim algun sí que haurà pogut connectar-se. Hi havia dos que eren de Tarragona, un altre de les Illes, i clar, és una mica complicat venir. Llavors, bé, també felicitar-vos en nom de l'equip que portem el mòdul de projecte i també, com han dit els companys, som conscients del que costa fer una aplicació d'aquesta manera en el temps disponible i bé, que és el primer projecte que es fa així sense una mica important en tot el cicle i vull dir, van sortint coses que no t'esperes, no? Ara faig això, ara què passa? I té molt mèrit, jo penso que té molt mèrit i bé, jo veig l'esforç de l'alumnat que tenim i ja dic que és molt meritori, a més arribar a una qualitat suficient com per rebre aquest premi. Doncs moltes felicitats i en fi, ja ens veurem en una altra ocasió. Molt bé, moltes gràcies Joan Ramon. Gràcies. No sé si podrem fer la connexió amb aquesta gent. No hi ha ningú. Han intentat connectar-se, hi ha un moment que estava connectada la Mònica Luque, però s'ha perdut la trucada. Doncs em diuen això, que hi ha hagut un moment que estava connectada la Mònica Luque, però s'ha perdut la connexió. En tot cas, esperem que evidentment rebran el premi i el diploma que els hi hem preparat i esperem que suposem, evidentment, que estaran molt agraïts per aquest reconeixement. Bé, doncs, fins aquí. Penso que és important que ens quedem amb tot això que ens ha explicat en Dani Bernat en la seva ponència, tant alumnes com professors. Penso que tot el que ens ha explicat ens serà molt profitós perquè al final tots hi hem de posar la nostra part per concloure el cicle formatiu de la millor manera possible i, si és possible i a més, com a resultat dels estudis del cicle formatiu, aconseguim que arribin projectes a fer-se realitat i a ser bones idees que arriben al mercat, a la societat, doncs és molt positiu. M'agradaria també destacar
que hi he pensat abans i ara me n'oblidava, que ens acompanya en Pere Sorder, que és el representant dels alumnes en el Consell de Participació. Volia agrair-li que ens hagi acompanyat, perquè penso que és important que tothom vegi que com a representant que s'acaba d'incorporar perquè ha estat escollit en les últimes eleccions que hem fet recentment, doncs ha volgut estar aquí una mica en representació de tots aquests alumnes als quals representa l'IOC, que són en aquest cas els alumnes de formació professional, i tenia molt interès a venir, malgrat que no participava en els premis, perquè ell ja havia estudiat un cicle formatiu i ara n'està estudiant un altre, el de Administració i Finances, i llavors també ens agradaria que ens diguessis alguna paraula, potser doncs, com a idea de, potser no representació perquè no has pogut parlar amb tots, no? Però sí de tu com a alumne que encara no has arribat en aquesta fase, doncs què et semblen aquests premis i aquests reconeixements que fem com a centre per a l'alumnat? Bé, doncs primer de tot felicitar a tots els premiats i a tots els que heu participat. I dir que jo vaig fer un grau mig aquí a l'IOC, estic fent un grau superior d'Administració i Finances, i trobo que és una molt bona oportunitat ja per treballar uns continguts i després veure un reconeixement, que vulguis o no sempre està molt bé que la gent reconeixi la teva feina, i animo aquí a tothom que estigui en el mòdul de projecte a que es presentin els premis i que cada cop siguem més gent participant en aquests premis, que vulguis o no és una molt bona oportunitat per donar-se a conèixer. I moltes gràcies al ponent també per una explicació, que la gent que ho entengui tot millor i vagi tot molt bé. Moltes gràcies. Molt bé, Pere, moltes gràcies. Doncs ara sí que en tot cas li passo el micròfon a la directora i ja fem el comiat de l'acte. Per part meva, doncs, moltes gràcies per acompanyar-nos i té la paraula la directora de l'IOC. Moltes gràcies, David, i moltes gràcies a tothom per haver assistit només i també per participar-hi, sobretot per participar-hi. Som una comunitat molt gran, la de la formació professional. L'oportunitat que donem des de l'Institut Obert de Catalunya és poder donar aquesta formació professional a tot l'àmbit de Catalunya i perquè puguin tenir accés a aquesta formació online, que com bé han dit tots els companys i sobretot els alumnes, que és complicat, no? El fet de no tenir presencialment els companys i poder treballar d'una manera transversal en aquests projectes, crec que és molt important donar aquest punt de gran esforç, de gran voluntat de poder-ho fer bé i sobretot des de l'IOC transmetre que el que volem és donar eines a tots aquests alumnes que aposten per una emprenedoria, per una iniciativa, per finalment arribar al producte que ells tenen com a idea, al final a fer-se realitat. Des de l'IOC intentarem apostar cada vegada més per totes aquestes grans apostes des de la direcció, evidentment, des de la direcció i la direcció de la formació professional, apostarem i proporcionarem les eines necessàries perquè ho pugueu fer de la millor manera possible. Espero que enhorabona a tots els premiats per haver estat escollits entre els participants i disfruteu i sobretot que aquestes idees finalment arriben allà a desenvolupar-se. Moltes gràcies a tots per haver vingut i evidentment moltíssimes gràcies de nou al nostre ponent. Bon cap de setmana.